Banyoles ha celebrat un any més la Fira de Nadal, omplint la plaça major de parades d'artesania, d'entitats i també de demostracions d'oficis artesans i tallers. Aquest cap de setmana han començat el gruix d'activitats nadalenques a la capital del Pla de l'Estany i la Fira de Nadal és un dels esdeveniments més participatius. La plaça Major va acollir una quarantena de parades amb productes artesanals i de motius nadalencs. Així mateix també es va poder veure la demostració de 13 oficis artesans, com el de ceramista, cisteller, enquadernador, forjador, marroquiner, sabater o vitraller, entre d'altres. A banda d'artesans, la fira també va acollir diferents entitats de la ciutat i la comarca que van portar diferents productes, però també van oferir tallers per fer espelmes, guarniments de Nadal en origami, paper artesanal o targetes nadalenques i decoracions, entre d'altres. Els més petits van poder participar d'altres propostes, com l'espai de circ nadalenc que va instal·lar l'associació cultural Un Salt al Circ, amb demostracions de malabars, pista monocicles, xanques i equilibris sobre objectes i aeris. Així mateix, la Fira de Nadal va comptar també amb un espai de jocs infantils amb l'atelier dels oficis i l'espai nadó, els dos a càrrec de Quim Cacau, que també va oferir un espai de contacontes. La d'aquest any era la 16a edició de la Fira de Nadal i es va fer tant dissabte com diumenge, el dissabte de les 10 del matí a les 8 del vespre i el diumenge de les 10 del matí a les 3 de la tarda.